un dia, quan tenia més o menys la vostra edat, no? Aproximadament 15, 16, 17, em deia, vine que instal·larem unes caixes niu de ratpenat a prop de casa teua i així tu les controlaràs. A Generacionats ens agrada molt descobrir d'on neixen les vocacions naturalistes. I aquelles caixes d'un any per l'altre se van colonitzar en femelles de ratpenat, van començar a criar, ell em va començar a explicar els beneficis. Bueno, vaig fer un voluntariat al Parc Natural del Delta de l'Ebre, de ben jovenet, abans de començar batxillerat, i allò va ser quan em va obrir la meva... O sigui, m'he donat compte que allò era la meva passió. De les noves generacions i també dels referents, amb dècades d'experiència. Vinc d'una família de moltes generacions de pagesos i jo també la meva idea era continuar la tradició de casa. No, és que a més no m'havia passat pel cap res més. Des del Museu de les Terres de l'Ebre, a Amposta, vam repassar i posar en comú les trajectòries del jove biòleg i investigador Ferran Bartomeu i de l'exdirector dels Parcs Naturals del Delta de l'Ebre i dels Ports, el botànic Rafael Balada. Del repte de crear un parc natural des de zero, als anys 80... Un parc natural, ara, para que vinguin els de Barcelona, para fer-nos anar en espardenyes i en calçotets de billetes, com fa 100 anys, no sé què. En aquell moment, la creació d'un parc natural, la gent realment no sabia el que implicava. Les escombraries que agafaven a la platja, en una retrofent, un forat, i ho enterraven allí, i diuen, no sé què, sou cafres. Fins al potencial transformador dels espais naturals protegits. Potser el moment més bonic del parc, per a mi, va ser quan, a l'any 86, 3 anys després de fer-se, els ajuntaments de la dreta i les entitats de la dreta van dir nosaltres també volem entrar, saps? La banda dreta de l'Ebre. I avui estic molt orgullós d'aquella decisió que van prendre aquelles persones que realment potser no sabien el que realment implicava. No? Allò avui s'ha convertit en un dels espais naturals més importants de la Mediterrània i d'Europa. Gràcies, Ferran. No podia haver explicat millor. I amb temps encara per a preguntes molt potents dels estudiants de l'Institut Ramon Berenguer IV, d'Amposta. Com afecta el canvi climàtic al Parc Natural del Delta i al dels Ports? Com seria avui el Delta si no s'hagués declarat parc natural? Som a temps d'aturar el canvi climàtic o ja només podem parlar d'un procés d'adaptació? Al canal de YouTube d'Oxigenats hi trobareu les respostes i podreu gaudir de la conversa sencera. I el 13 de març, més Generacionats.